4. Televisió en streaming. Presenta... amb la col·laboració de The New Wild Geese Sabadell. La penúltima i cap a casa. Un programa amb Jordi Bussoms i Xivi Valls. Bona nit. Benvinguts a la penúltima. Què tal, Jordi? Molt bé. Bueno. Aquí estem. Com estàs, Xivi? Bé, bueno, aguantant. Com ha de ser? Com ha anat la setmana? Bé. La ressaca de l'eliminació al Madrid, la victòria del Barça en el camp de l'Espanyol... Sí, no puc amagar-te que vam anar-ho a celebrar fort, molt fort, i la ressaca va durar una setmana i mitja. Bueno. Però a poc m'he recuperant i aquí estic. Bueno, almenys t'han complert dos dels teus desitjos de l'any. Sí, i si puc dir que m'agrada més que el Madrid perdi que el Barça guanyi. Per tant, jo quan vaig veure que el City va fer un repàs... Un repàs, dic, el Jordi estarà content avui. Una humiliada, sí. Bueno, però això ja fa una setmana, per tant ja... Sí, ja està. Ja ho he paït. Ja ho has paït. Doncs res, ja estem aquí en el programa 15. Déu-n'hi-do, Recta finalíssima de la temporada. 15, Jo no pensava que arribaríem al final de temporada. No. Però almenys m'imaginava que tindríem alguna cosa preparat per al final de temporada. Bueno, això és una altra cosa, això. Això els hi hem d'explicar. Què farem per acabar la temporada? Tenim alguna cosa especial. A veure, les expectatives estan molt altes. No, bueno, nosaltres ho farem. Si ho complim ja ho veurem. Nosaltres ho farem. Que funcioni o no funcioni és un altre tema. Ja ho veurem. Explica'm-nos una miqueta. Els hi diem, mira, farem això, farem l'altre. Bueno. Quina és la intenció? Bueno, la Home, intenció... és fer un gran event que vingui tota la comarca a veure'ns. Vale, però ja a nivell més realista... Vale, realitzes que vingui els meus col·legues a veure'ns i que... Què hem de fer per venir a veure? Estar atents a les xarxes socials, Bueno, molt atents. El primer dir-li és que el programa serà el 5 de juliol, dimecres 5 de juliol, Home, i tant. que el gravarem en aquest mateix local, en el Wild Geese Sabadell, i que podran venir de públic, Sí, perquè el gravarem a les 11 de la nit. exacte. Vale? Per tant, estarem aquí en directe amb el públic que vulgui venir. Jo no sé si ho aguantarem, això, Sí, seria divertidíssim. Fer això en públic... Clar, home. Una o dues persones de públic, sí, però és que públic, de veritat... Sí, home. Pensa que el bar estarà obert, Genial. és a dir, que qualsevol persona ens podrà estar aquí... Clar, per què no? Bé, a mi em fa molta cosa. Jo, home. Bueno, què heu de fer per poder venir? Doncs només heu d'enviar un correu en aquest mail que surt aquí sota i reservar el vostre lloc. Clar. Ens dieu, jo vull venir, i ja us anem reservant lloc. Que realment podrà venir qui vulgui? Sí, però d'aquesta manera sabem si omplim o no la sala, saps? Exacte. I us guardem un lloc pues, aquí davant, si no ho haureu de veure des de la barra o vés a saber des d'on. Sí. No? Bueno, mai se sap. Però... No, si ens ho reserven tindran lloc aquí davant. Bueno, ja ho veurem, Vale. Està molt ple... Bueno, Home. anirem per ordre, per ordre de rebre el mail, vull dir. No ho sé. Vull dir, home, sí, el primer que l'enviï és el primer que té lloc. No? Tampoc? Farem l'atzar? Sí, clar. Tot a l'atzar. Sí, a pedra, paper, tisora, com el programa de la setmana passada. Exacte. Parlant del programa de la setmana passada, vam parlar de pedra... Bueno, vam parlar. Teníem el tema del pedra, paper, tisora. No és que en parléssim gaire, la veritat. No gaire, la veritat. I menys a la segona part, que vam començar a fer un joc no apte... Però que va estar un joc, va estar bé. No apte per invidents. Això és una altra cosa. Això és delicat, un tema delicat i no amb moltes espines. Però aquesta setmana de què parlem? De què parlem avui, Xavi? De què parlem? No te'n recordes ja, no? No, Ho sabia. en absolut. Ho sabia. Avui parlarem dels àpats a la platja. Home, Saps? La Bon típica tema. nevereta blava, saps? Que portaves allí les begudes... no, jo no. Sí. Tu no? No ho has fet mai, això? No, jo vaig de restaurant. Quan anava Què a la dius platja, ara? sempre mateix restaurant tota la vida. Home, però... 25 anys he anat a mateix restaurant.
Jo he viscut això d'anar a la platja pel matí, arribar al migdia, treuen la nevereta blava, la Coca-Cola, els entrepans, el més agosarat s'emportava hasta un tros de meló... No ho has fet mai, això, de debò? No, es truca, arribàvem al migdia, o sigui, arribàvem a les 9 del matí al restaurant, anàvem fins al restaurant a demanar taula i tornàvem a la platja. No ho sé, jo no... Crec que perd part de l'encant d'anar a la platja. No, m'agradava saber que podia dinar com volia, al mateix restaurant de sempre, de la vida. El Bellavista de Port de la Selva. Quina platja anaves, tu? Port de la Selva. O sigui, Port de la Selva o Port de la Selva? Port de la Selva. Hòstia. I el restaurant de Bellavista. Jo és que sempre anava a Torredembarra, i sí, clar, quan estava a Torredembarra el típic era pues, anar al xiringuito o a l'apartament que teníem just a peu de platja i allà menjàvem, però quan anàvem a Canet o anàvem a altres llocs, sempre... És que la nevera blava, per mi, m'ha marcat la meva infància a la platja. No, jo mai, nevera mai. Com me l'hortiré, com... I és més, et diré que de postres menjava gelats que repartia una persona que anava... T'ho juro. I no la coneixies, la persona? No. Mai. T'ho explico. És que ho haig d'intentar dir sense faltar. Venia un negre amb una... Venia massa malament. No, com un negre? No he dit venia... Eren Vinicius? No, Vinicius no, que aquest està fet caldo. No sé. Venia un senyor de color. A veure, és negre i punto. De color, com que de color? De color no és. Vale, no sé. És negre. I portava un cartell amb tots els gelats, saps? Com el que hi havia a les botigues. El Kinder i el... Sí, pues el portava penjat aquí, saps? I quin vols? I allà li compràvem els gelats, i inclús begudes li compràvem. Això ja no passa, ja no hi és. Ara et ven pulseres, et ven bambes en el passeig, saps? Però t'ho juro que existia aquesta figura. De debò. I ja et dic, el postre era això. O sigui, menjàvem els entrepans, el meló, tal, i llavors venia aquest senyor, li compràvem uns gelats, i llavors vèiem passar una avioneta que ficava algun anunci. Que ja no es veuen aquestes avionetes ficant anuncis. No, absolut. No m'encantaven. Però bueno, així és que tu no tens infància de la platja. No, jo no, absolut. Jo a la platja era anar a Port de la Selva, Ara li res anar per dinar. Li preguntarem al convidat a veure com ho feia ella a la platja. Perquè avui no és que no és que ens hem equivocat de plano, vull dir, com altres vegades passa, aquest forat d'aquí és perquè tenim un convidat avui. Avui ja portem uns dies tenint convidats seguidament. No, ara cada setmana, fins al final... Ja està, hem decidit que ja està, que sempre un convidat, que si no ens avorrim. És molt trist, sols, és com molt deprimient. Esclar, a veure, no tenim amb qui... Clar, nosaltres ja ens hem tenit més que vistos. Clar, ens veiem cada setmana. I volem algú que, pues, jo què sé, que ens expliqui alguna cosa. Clar. Vale? Doncs anem a introduir el convidat d'avui. El convidat d'avui... és que fa moltes coses, també. Sí, és omnipresent. Sempre ens passa que portem gent que fa moltes coses. És que si no els portaríem. Si fos gent zero interessant, per què els convidaríem? No, però dius, només em dedico a això. També estaria bé. No. Saps, volem gent polifacètica, gent que es dediqui a moltes... que tingui moltes activitats, que tingui molt coneixement, moltes bases lingüístiques, sentimentals... Bueno, això no ho hem aconseguit amb tot. Experimentals... Bueno, per què no? Gent que faci moltes coses. Doncs... Això és el que volem. Doncs envia un altre missatge. Si algú creu que dona la talla i vol ser entrevistat, en el mateix correu ens ho poden dir. Sí, però ningú respon mai, no m'entenc. Bueno. És una queixa que haurien de fer, tenim molts viewers... Però ho dius cada setmana, això, Sí, ja ho sé, estic molt enfadat amb això. Però perquè la gent ho mira, però comentar ja fa més mandra. Jo penso que quan miro un programa, també, el poso a la tele, tumbo el sofà i ara no pararé, no li donaré el pausa i intentaré escriure. Jo us miro des de la tele, llavors comentar des de l'Smart TV és com complicat. No t'hi costa res ficar com un subscribe. El subscriure-se sí, aquest... No t'hi costa res. Això sí que es pot fer des de la tele de forma fàcil. No, cap, per amor de Déu. I el like i totes aquestes coses. Això sí, bueno, aquí tens raó. Què? Introduïm el convidat. Donem pas a la secció? Clar. No ens oblidem de la secció, que ens va passar un cop. Molts cops hem passat ja. Més d'un jo crec, No, que oblidar-nos que tenia un nom la secció ens va passar amb els del Festival de Cinema, que els vam fer pujar sense dir res. Ja, pobrets. Però vam repetir-ho. Sí, 2 cops. Doncs vinga, va, endavant. La secció Un brindis amb
Carles Argelaguer! Bona nit, Carles. Bona nit. Benvingut al programa. Benvingut a la penúltima i cap a casa. Com va tot? Tinc un col·lega que deia, si no entrem en detalls, molt bé. Perfecte. Sempre. Era savi aquest noi. Sí. Com va tot? T'esperaves acabar en un programa com aquest? Des de que m'ho vas dir... Sí. Vale. Abans no, però em vas dir, dius, hòstia, vine que fem un I dic, sí. Va. Perquè jo soc dels que no has acabat la frase i ja t'he dit que sí. O sigui, és fàcil convèncer-te, liar-te allò de... Sí, Anem sí, a fer una... sí o sí. Sí, on? Jo primer dic, perquè el no sempre passa temps de dir, no? En canvi el sí, si has dit que no, llavors dic que sí. Ah, sí, m'ho he representat. No, ara ja... És complicat després. És complicat, però en canvi dir, hòstia... Sí, hòstia, no puc, tio. Em sap molt de greu, però hòstia, és que no havia pensat que és l'aniversari de la meva mare. I ja està. Quants cops a l'any compleix l'any de la teva mare? No ho faig mai, això, perquè no es dona el cas, però vull dir que si es donés el cas, dic que no és... Home, jo tenia un company de feina que la seva àvia havia anat a l'hospital com 4 o 5 vegades en el mateix any i, si no m'equivoco, un parell de cops va morir. Sí, exacte. Ara de la feina no és que s'ha mort la meva àvia. Queden les excuses. Que descansi en pau. Bueno, trobo que o se m'ha mogut la càmera o ens hem desplaçat tots molt cap allà. Molt cap a on? Cap aquí? O cap allà? Veniu cap aquí. Venim cap aquí. Vale. Ara millor. Ara estem centrats. Ja esteu mirant tots allà i la càmera està allà. Sí, no, jo miro aquí per saber com estem. Vinga, Vale. allà la càmera. Sí, allà tenim els nostres telespectadors, els nostres oients. Bueno, els oients és igual on miris la càmera perquè ens escolten des de Spotify. Que és una qüestió interessant, això. Sí, s'ha de tenir en compte a vegades que hi ha gent que no ens mira, que només ens escolta. Sí, fa un joc de colors i ningú ens veia. Clar, quan nosaltres parlàvem és que tenim un Això problema és perquè ens quedem a les fosques. Els de l'Spotify els hi sudava. Perquè no hi eren. Però bueno, va. Carles, Carles, anem a preguntar-li al Carles. La primera pregunta, més important de totes, obligadíssima. que fem a tothom. Va. Què opines dels àpats a la platja? Bé, no, Són incòmodes. sempre. La platja és incòmoda. Però Jo no sé qui se la va inventar, però la platja és incòmoda. I un àpat a la platja és molt incòmode. Vota a favor seu. Perquè és sorra, Però tu has vist... gent, soroll, aigua salada, no saps on seure. Tots són inconvenients, que sí. Hòstia puta. I no has viscut lo de la nevareta típica, blava... Home, i tant, a casa en teníem una de càmping gas, de color blau. Veus? Uf, no. Però a casa no eren molt de platja, perquè... Bueno, ara no ve el cas, però no eren molt de platja els meus pares. Però, hòstia, de més gran, amb la família i tal... És un follon. Jo arribava... Jo t'explico què feia quan arribava a la platja. Explica. Si tu vas a la platja, és a dir, jo vaig a la platja i dius, hòstia, què portes? Si no portes res, el temps de permanència a la platja és un segon. A mesura que portes gadgets, podem anar incrementant aquesta estona que estem a la platja. Si porto tovallola, hòstia, doncs hi ha una estoneta més, no gaire més, Si porto cadira, més. Si portes nevareta, si portes sombrilla, i clar, si portes tot el tinglado, pots estar més estona. Però jo agafava les tastos, i això li deia a la meva ex, jo deixava la nevera, pam, i deia, jo ja estic, ja podem marxar. És a dir, jo deixava els trastos i dic, ja estic. Ja, quan vulgueu marxem. Ara, si dieu, no, que ens volem quedar, que els nens estan jugant i fent castells de sorra, jo com un bon pare i un pal de paller familiar, jo aguanto allà el que faci falta. Nevera. Plena. Xiringuito a prop o birres a prop, perquè si no, no s'aguanta. Si no, no s'aguanta. No ho sé, els àpats a mi a la platja, tio. No, home, no, tio. Clar, és que Bocata, xicletós... Hòstia, no, tio. Però hi havia gent que s'emportava el tàper amb arròs... No, això no ho he fet mai.
Això no he fet mai. El que em ve de gust a la platja, hòstia, si algú treu un tros de meló fresc, doncs, home, doncs mola. Sempre et ve això, meló, sempre et ve. Ah, meló, síndria, una Mola, beguda fruita fresca. però a mi això de anem a passar el dia a la platja, No, això no. és necessari? En sèrio? No, Fa no. falta? Què he fet, no? No, a part d'una altra cosa, fixeu-vos. Quants dermatòlegs veieu prenent el sol? No, clar, sí, és el menys aconsellable, no? Cap. Per tant, hòstia, tio, tan sol, que estàs blanc. Bueno, Ja és el que toca. Jo estic blanc, tu tens càncer. Vale. Ok. Premi. ja està. Vale. No, jo no soc molt amic de la platja. Llavors- M'agrada el mar, m'agrada la immensitat del mar, m'agrada les postes de sol, passejar-hi, això sí, però allò d'anar a fer escarxofar és que anar a jugar a pales, per favor, home. Per favor. Quin espectacle més. Vale. No, és No, fort, tio. és... Bueno, Al 100%. com que abans li preguntava a ell si no havia fet mai lo de la nevareta i No, prendre Jo sí un que ho he fet clàssic. una Mai. vareta. Jo no, Clar, mai. llavors la següent pregunta era que quan vas a la platja, però actualment, no quan sí que estaves obligat a portar la nevareta, etc i tal, no? Quan vas actualment, segueixes portant la nevareta o ets del que va al xiringuito? Xiringuito. Xiringuito, És més, una platja sense xiringuito no és És una platja. platja. No es concep. No. I el primer que fas, a quina platja anem? A tal, és que aquesta no té xiringuito. No, tampoc això, perquè tampoc ho busco, però és igual, on és el bar? És que jo a la platja no som molt amics. No, vaja. No. Ai, no ho sé, No. com és. Vull No dir, sé. a veure, és un tema que hem tret perquè com que ja és pràcticament estiu, i estem a... Està sobrevalorada la platja. 24 de maig. Ui, 24 no. 24? Sí. Sí, estem a... I com que ens estan veient al juny, per tant, ja és quasi estiu. Clar. Estem ja comença la temporada de la platja. Per això és un tema que hem dit, buah, el posem aquí. Jo me'n recordo, hi havia una època que jo anava a la platja i jo era dels que et portava la nevareta i em donaven de menjar i llavors venia ma mare i em deia ojo, acabes de menjar, ara has d'esperar 2 hores abans que et puguis banyar. Home! La digestió. Un clàssic. Mític. Mític. Llavors, aquestes hores abans de la digestió, abans de tornar-te a banyar, tu què en penses? És veritat? És un mite? És una autèntica xorrada. És el Segur. nivell homeopatia, nivell ofnis, nivell quiromància És quasi com aquell- i nivell actimel. És quasi com aquell de, si li deien a les noies del poble, si dormiu amb la finestra oberta us quedareu prenyades, no? Vale, sí. Exacte, sí, esclar, si entra un cabron del poble i us Sí, fornica... és veritat, és veritat. Doncs, clar, doncs mi mare, t'ho juro, 2 hores. No, Vaig no, aconseguir convèncer-la a 1. No, jo ho havia patit, això, també, de les 2 hores. Ara no et pots banyar. I és que no ho entenia. Però hi ha gent que encara ho fa, tio. Sí, I això és el que és més sorprenent. Clar, vull dir, ara hem descobert que no és així. No, és que és una xorrada de 5 estrelles. És una xorrada de 5 estrelles. Però són mites que es van reproduint de pares a fills, de... Ai, sí, 2 hores. Hi havia gent que feia inclús 2 hores i mitja o 3. Hòstia. Però quina tortura. Porto el nen a la platja, que l'únic que vol és fotre's al mar o a la piscina. Ah, no, ara estàs 2 hores sense banyar-te. En sèrio? Era quan feies el castell de sorra, jugaves a les pales, molestaves els del costat perquè els hi tiraves la sorra al damunt. A mi no m'estranya que llavors es tornin psicòpates. És que clar... No, però és que... Tu això no ho has patit, Jordi? No, jo no. No, perquè ja no es fa això. És que no hi ha ningú que ho foti. És que no té cap base no, científica, no té No, res. no s'aguanta per enlloc, però... S'aguanta per enlloc. Ho vam patir, però jo de petit. Jo no. Amb els meus nanos, jo recordo amb els meus nanos anar a la platja, a la piscina, banyar-se i els seus cosins mirant-s'ho. Perquè encara els hi feien. Correcte, i llavors, Hòstia. bueno, tio, tu mateix, jo no m'hi ficaré, saps? Tu educa amb els teus nens com puguis. Jo faré, bueno, Bueno, desastre, el que però- consideri. correcte, però, bueno, en fi. No, vull dir, per mi sempre ha sigut un mite, em putejava molt. Vull dir, ja t'ho dic, jo ho he patit, sí ho he patit, Sempre. però bueno, compte. Anem a parlar més coses de tu. Fot fred aquí, ho he engegat l'aire a tot Sí, el drap. tinc engegat, el tinc engegat. Jo volia parar. Atura, això, tio. Jo sempre vull parar. Jordi, si vols seguir per aquí, tu mateix. A veure, quina pregunta tenim? No, jo tinc Per on moltes- estem? Mira, jo ja he fet tot això.
apagat bé l'aire. Aquesta, Tovella. Aquesta és teva. Oh, Oh, si no... bona pregunta. Va, Sempre que ballem ho pensem. Jo al Japo tinc problemes de cabell. Parla. A la teva edat, el teu cabell que tens és natural, herència, és algun producte, te mirem molt per això. Bueno, jo ja m'és igual a mi, eh? No, però veritat, ens interessa molt. Jo ja no tinc res a fer. És de família d'un tractament, d'herència, de... no és de cap familiar meu, és meu. No, això no. Però te mirem molt... en Que és plan- que ell vol tenir-lo igual. No, jo m'està caient molt el cabell, eh? No, a mi m'és igual ja, jo ja ho he assumit. Jordi, Ens interessa molt, vull dir, és com... Per què? Quina sort tens? Jordi, No, el meu cabell està perdut. tens 25 anys, El meu està perdut ja. jo crec que quan tinguis la meva edat seràs calp. Evidentment, no, d'aquí un any ja sóc cap jo ara. Seràs calp, per tant... No, però vull dir- Però no passa res. No, això... Jo no és cap mèrit meu, no he fet res. No, No he fet Quina sort. no he fet res, no feu res. El cabell cau perquè és catxondo. això te'n mirem molt. És com, I, hosti, quina sort. I si no cau es torna blanc. Jo prefereixo tenir-lo blanc que No, em blanc està caigui. molt bé, evidentment. Però tampoc m'agrada... Bueno, aquí ara miro la pantalla i veig que... Bueno, no es veu molt... Bueno, sí, tinc canes, però en català és incorrecte canes, eh? Ho sabíeu o no? Sí, clar. Ah, il·lumina'ns perquè jo no ho sabia. Sí, canes en català és incorrecte. Com es diuen? És cabell blanc. Directament? Sí, no hi ha un nom. Ah, quina decepció. Noi, mira, els catalans són bastant imperfectes. No he fet res amb el cabell. M'agradaria no tenir-lo blanc, perquè a mi se m'ha tornat blanc els últims 5 anys. Jo amb 50 anys el tenia totalment negre Estrès. i la gent no em deia que tenia 50 anys. Ara tinc 56, el tinc blanc i els pèls que em surten són blancs i ja ningú ja no em diu ai, no, sembles... Ja estàs Però fregit. diuen que el cabell blanc el fa més interessant. A les noies veteranes, sí. A les noies joves et veuen més gran que el seu pare. Bueno, sí. Ara Ja. entenc, ara m'hauré de tenir la barba, eh? Sí. No es tracta de tenir-se, es tracta d'una realitat i llavors Oh, però és que jo no tinc 56. Bueno, Vull dir, però jo sí. Llavors potser haig de tenir-me la barba, a veure si semblo de la meva edat. Bueno, noi, no ho sé, és el que hi ha. Al final jo no trio tenir pèls blancs o no. M'agradaria no tenir-los, però els tinc. Pues és que tinc una edat, que vols que et digui. Bueno, Jordi, em sembla que no tindràs el secret de tenir una bona melena. No, però és que no hi ha secret, el que et digui no, que és França. que jo menjo pastanaga. I bueno, no es menja Res. pastanaga, perquè té a veure els naps amb les cols. No ho sé. Res. És que no. O sigui que bàsicament és genètic. Mira, Sí, fixa't, sembla genètic. tu has vist algun avi que no estigui arrugat? Oi que no? Bueno, No, sense cirurgia, eh? Exacte, Vale. tu has vist alguna àvia no arrugada? Per tant, les cremes antiarrugues no funcionen. no, crec que no. Doncs ja està, què vols? Ara, el cabell blanc, l'únic que pots fer és tenyir-te, i ho trobo lamentable. Bueno, si és perquè t'agrada tenir un color estrany, sí. No, però perdona, la immensa majoria de noies ens enreden. Ah, això sí, és veritat. Ens enreden directament, Sí, ens sí. menteixen a la cara. La majoria tenen cabells blancs, uns quants o molts, però elles es tenyeixen perquè es pensen que són més joves o més guapes, bueno, és igual, no sé, això no sé per què ho fan. Però és així, ens enganyen. De fet, és un engany. Com les ungles, postisses, Sí. puto engany. Rosalia. Bueno, però aquesta es nota. Vull dir, o sigui, és el que et dic. Si tu et tenyeixes, que sigui per tenyir-te, doncs jo què sé, el bull de color blau o el bull de color vermell. Clar. Si et fiques ungles, doncs que es noti, no? Fas com aquelles de la Rosalia, que dius... No, es noten. Ni que siguin discretetes, es noten. Jo ho trobo, a mi em fan fàstic. Les ungles postisses, enganxades sobre l'ungla merda acumulada, l'ungla que va creixent. En sèrio, tio? És un vot a favor meu, això. Això sèrio? és tot un altre tema, eh? Vull dir, A mi, t'ho juro, No res, a mi jo em t'ho compro foten, 100%. a mi em foten fàstic. A mi també. Jo veig una tia amb ungles postisses i per mi aquesta tia, el meu interès amb ella, si és que mai n'havia tingut una mica, passa a menys 1000. Ho trobo... sí, com lo natural no hi ha res. No.
Absolut. No és tan el natural. Jo què sé, hi ha coses artificials que estan molt bé, com la intel·ligència artificial als ordinadors. Ah, bueno, sí. Està molt bé. Hi ha coses artificials que estan molt bé. Però agafar les ungles i dir, no, és que me les poso postisses. No ho entenc. No val la pena. Em costa entendre. No, és superior a mi. A mi em fa fàstic. Amb elles no, No, sí, cada cop està més de moda. Sí, I amb dibuixets i coses i... ho sento molt. Bueno, és una moda. No m'hi trobaràs. És una moda. Però bueno, va, anem a parlar de tu, que t'hem fet venir per alguna cosa. Ja que... Bueno, tenim entès que et dediques com a mínim a dues coses. Com a mínim. Digues. Així com rellevants. Les altres són irrellevants, No. correcte. No, també és rellevant. O com a mínim que ens ha arribat a nosaltres. Una és que ets músic. Bueno, toco la guitarra. Home, però no toques la guitarra així com només a casa. Jo t'he vist. Bueno, vinc al Wild Geese cada dijous a la Jam i havia tocat amb algun grup més o menys conegut i he tocat i he cobrat per tocar. Veus? Llavors ets músic. Músic professional, a més. O has sigut professional durant una època. Sí. Podem dir així. El que passa que a vegades quan parlem de músic, hòstia, Mozart era músic, no? Home, Bach era músic. Però això és ficar el llistó molt alt. Bueno, aquests eren músic, jo sóc un artesà de la música, no sé si m'explico. Bueno, però si toques un instrument i a sobre has cobrat per fer-ho, ets músic. Podem dir que sí, però jo no... Per exemple, que quan em presento, hola, sóc músic. No. No ho dic mai. Toco la guitarra, m'ho passo teta tocant... I inclusive és un recital teu, vull dir, un tribut a Lluís Llach? Sí, perquè sóc un puto friki del Lluís Llach, que és el que vaig mamar. I, hòstia, tenia un col·lega que em va explicar una cosa molt xula, que deia, a música... Ara miraré a càmera, perquè... Sí, home, clar. Això ens agrada. Hi ha dos tipus de música. La que mamem, la que heretem a casa, la que escoltem sense nosaltres triar i la que ens marca absolutament perquè som petits, perquè el germà ens ha comprat un disc i llavors la que triem un cop nosaltres tenim criteri, tenim diners per comprar discos, bueno, en aquest cas, o tenim criteri per buscar. I jo penso que la música que mames et marca absolutament. Et marca moltíssim. Jo crec que sí. I llavors, a partir d'aquí, tu et desenvolupes, per exemple, jo a casa hi havia la Trinca, Lluís Llach, Guillermina Mota, la Janet, el que hi havia aquella època, música clàssica, però no hi havia rock. El meu pare era de l'any 30, que es va morir fa 17 anys, i a casa no hi havia discos de pop i de rock. Els primers discos que van arribar els vaig portar jo. Recordo el primer disc de pop que va entrar a casa, me'l va regalar el meu pare pel meu aniversari, jo tenia 14 anys, o 13, i era Hard Day's Night dels Beatles. Hard Day's Night, sí. I era el primer disc que va entrar, abans no hi havia res. I llavors, jo el que vaig mamar de petit era el Lluís Llach, i jo sóc un absolut fan del Lluís Llach, me l'estimo amb bogeria i tinc muntat un repertori amb 23 temes, vaig amb la guitarra elèctrica, loop station i m'acompanya un contrabaixista i un percussionista i faig versions al Llach i m'ho passo teta. Però també m'agrada tocar rock i blues, que és el que jo he molat. Bueno, és el que molava jo quan era adolescent. Bueno, doncs llavors és cert que una de les coses que sabem que et dediques és a la música. Sí, correcte. I l'altra tenim entès, a veure si ho dic bé ara, sommelier? Sommelier. Sí. Vaig treure el títol de sommelier ara fa 5 anys. Perquè jo Com et va donar això? Bueno, perquè jo estava a l'atur. Estava en una empresa de fenda comercial, em van acomiadar i vaig estar 2 anys a l'atur i havia de fer alguna cosa. Llavors, remenant, bueno, em va passar pel cap muntar una botiga de vins, una franquícia de vins, i la vaig obrir. I al cap de 2 anys em vaig assabentar que feien un curs de sommelier que el feien el dilluns. Jo el dilluns al matí tancava, i llavors el dilluns anava a Perles, perquè aquest curs eren tots els dilluns matí i tarda. Llavors sortíem a la tarda a les 6,
I llavors a la tarda jo el dilluns sortia una mica més tard, però no passava res, i durava 2 anys. I llavors em vaig treure el títol perquè vaig pensar, perquè jo ja era ja m'agraden els vins, a casa tenia com 7 o 8 o 9, uns quants llibres de vins. Ja. Sí, ja era una afició. Sí, ja m'agrada, ja sabia alguna cosa. El que passa que, clar, una cosa és que jo sé alguna cosa, però l'altra és estudiar, no? I llavors tenia una botiga i vaig dir, hòstia, una bona oportunitat per fotre'm en aquest món. I em vaig treure el títol. Com et treus el títol, la botiga dona el que dona. Bueno, això és com allò, jugues a futbol. Sí, ets el Messi, no? No. És a dir, clar, et porten una copa, aquells... És a dir, hi ha molt espectacle aquí en aquest món, com tots els mons, allò, porten una copa, pum, Chateau Lafite del saps? Sí. Del 84, hòstia, això és el Messi. Portes la cullereta penjada, aquella típica del sommelier? No, allò ha passat molt. No? Allò ha passat molt de moda, allò és més un símbol que... És que no és efectiu, no serveix per res. Això està demodé absolutament. Demodé absolutament. Vale. No és que o sigui, no hem tingut temps de parlar molta estona i per tant potser et costaria més aconsellar-nos, no? Però ens agradaria saber quin és el vi que ens encaixaria més a nosaltres. Clar, potser amb el Jordi és més fàcil perquè avui he anat a sopar amb ell i, per exemple, ha sopat amb vi, com que menjàvem carn, han dit que era vi negre. Bueno. Jo no sé si és correcte o no és correcte, però és que a mi directament no m'agrada el vi. Vale. Hi ha una cosa que està claríssima. Les normes són bastant estúpides. Sí. Perquè ens encorseten. Llavors, ja posar un exemple molt idiota. Jo he vist un pajarraco esmorzant un entrepà de xoriço amb un cacaulat. Quin mal de panxa. Pues el nano ho disfrutava com un No. Llavors, qui ets tu per dir-li que allò és incorrecte o correcte? Això és com el dia que parlàvem del que sucava l'entrepà de llangonissa dins del cafet. És a dir, si a ella li agrada... I llavors, a partir d'aquí, quin és el millor vi? No. El que t'agrada. Punto. I llavors, jo et puc dir, home, i llavors, jo què sé, si agafessis un grup de 100 sommeliers i et diguessin, hòstia, tinc unes sardines fumades, amb què ho maridem? Probablement aquests 100, la majoria diria un estil de vi. Ja no dic marques o no dic raïms, un estil de vi. Però el 100% no dirien un vi. No, absolut. Perquè hi haurien diferents opinions. Perquè en el món del maridatge, com que hi ha moltes teories i tal, podem fer un maridatge per contrast o per afinitat, doncs fuck you, ja ens hi entra tot. Clar. Per tant, per mi el més important del maridatge, que és el que anem, perquè al final una cosa és de dir, hòstia, arribo a casa i tinc ganes de fotre'm una copa de vi, sola, vale? Doncs anem a buscar un vi. Estic relaxat, tinc ganes de algo lleuger o tinc ganes de disfrutar algo més intens. Bueno, doncs podem buscar coses. I aquí podria entrar absolutament tot, perquè no tens... Vindríem aquí, no? Perquè no xoques. Però quan tu vols combinar un vi amb un plat, el que has de tenir present, més que és carn, que diguis, hòstia, carn, vi negre, peix, vi blanc, sí, però amb pincetes, perquè el que hem de controlar és les potències gustatives. No és el mateix un lluç a la papillot, amb un carbassó i una pastanegueta i una mica de fonoll, que un marmitaco. No té res a veure. Un marmitaco podries combinar-lo, maridar-lo tranquil·lament amb un vi negre jove, i un lluç amb papillot, hòstia, com li fotis un vi negre... És un tema de potències, per mi, és un tema de potències. Llavors, equilibrem potències. Plat potent, vi potent. Plat més suau, si tu agafes un sushi i li fots un gran reserva, a la que fotis un glob del gran reserva, fotràs... És que no notaràs res. No notaràs res. No notaràs res. I llavors,
disfruteu molt del vi, me'l trobo fantàstic, Però no del menjar. però no el menjar. Llavors, per mi és equivocat això. Llavors, anem a buscar equilibrar potències, menjar gustativament potent, vi potent, menjar suau, suau. A partir d'aquí, és blanc o negre? Em sua el nas. Digueu. No, sí, estem... Em sua la polla. Exacte, o sigui, no et tallis, vull dir. No em tallo. Em sua la polla. Sempre. Estem en un programa sense tabús. Però hi ha molta tonteria en el món del vi. Però jo ara que et deia, no? Vull dir, quin vi, per exemple, no per menjar, sinó jo ara em vull prendre una copa de vi, em ve de gust, no? Allò surto de festa, estic fart de prendre'm sempre el mateix, ve de gust prendre un vi. A mi realment el vi no m'agrada, o, que no és veritat que no m'agradi el vi, perquè és que les coses no t'agraden, o sigui, a vegades no has trobat l'acertat, no? El vi adequat per tu. Llavors, a mi normalment el vi negre no m'agrada, perquè és molt intens de sabor. M'acostumen a agradar, si m'agrada algun, els vins blancs, més dolços, més afruitats, etc. Vale. Llavors, a veure quin vi, o quin tipus de vi, no direm marques, no? Dius, i és que mira, tu has de buscar, quan vagis a buscar un vi, has de mirar que posi això. Mira, pel que m'acabes d'explicar, si em vinguessis a la botiga, jo t'oferiria un vi que portés Gewürztraminer, que portés Riesling, que portés Muscat, vins aromàtics, vins amb rotllo fruitat, vins que són lleugers, però que tenen la seva xitxeta aromàtica, fruiteta, que no rasquen, que no són molt àcids, que no rasquen. Jo aniria cap aquí, en el teu cas. Un Muscat, un Riesling alemany de puta mare. Això ho haig de provar, doncs. Vindré a veure't, Quan vulguis, així vaig cada dia, saps? Ja. M'imagino. El que passa que estic a Barcelona i, clar, Bueno, els col·legues d'aquí... Però de tant en tant passa algú i em saluda i em fa molta gràcia. Quin barri? Barri de Gràcia, carrer Astúries. Sí, em fots aquesta cara. Cony, perquè vaig molt sovint. Clar. Al carrer Astúries, sortint No de... vaig molt corrent... Bueno, és igual, sortint de Fontana, al metro de Fontana, Sí. que feia Saps tota la República allà. Argentina? Sí, Jo allà és com una segona residència, quasi. doncs vinga. I... Sí. Tu també? No ho sé. No. Sí. Vale. Doncs ja et vindré a veure. Doncs ja pots venir, em trobaràs tocant la guitarra. Després mirarem a veure si podem fer alguna amb la guitarra. Bueno, Pel Jordi podem trobar algun vi. Tu, Jordi, com t'agraden els vins? Home, jo els vins... Així intensos, dels que rasquen, que jo no els suporto. No. No sé, avui has rebut amb un vi negre. Quin vi negre era el d'avui? El de... Què era el negre avui? Era un... No, era un priorat. No ho sé, jo... Era... A la foto no ha sortit, no es veia. Però bueno, a tu com t'agraden els vins? Jo, com menys fort sigui millor, Perquè jo tinc molt de ressaca sempre i no... Bueno, però la ressaca no és la qualitat del vi, sinó és No, és per quanta la quantitat de vi que Clar, t'has ve fotut. tota l'ampolla de sol. I sí. No. però tu t'agraden suaus. Que a mi m'agrada l'ampolla de sol normalment, tota l'ampolla. I quan menys ressaca deixi millor. Per tant... Sí, llavors ha de ser un... Tia, això m'ho ha preguntat més d'algú. Molts clients et pregunten, però aquest vi fa mal de cap? No, és que I vaig... dic, hòstia, si et cardes tota l'ampolla. Clar, jo em veig tota l'ampolla normalment. I és com... M'he aixecat cap d'un... Normalment 6 hores. I és com, hòstia, pues... Llavors, Depèn de lo dolç que sigui, potser deixi'm has ressaca. de passar del vi i anar a buscar una beguda amb menys graduació. No, jo de tu aniria a buscar, per exemple, un trapat, que és un vi negre que fan sobretot a Conca de Barberà, que són vins aromàtics i són vins de baixa graduació, que tenen 12 graus, no tenen 14, 15, típic del Priorat o del Montsant. Bueno, de fet, a Catalunya els 14 graus et surten encara que no vulguis. Però el Trapat és un vi més suavet, té 12 graus. Jo aniré cap a un Trapat, per lo que tu m'estàs dient. Ja no dic un Pinot Noir, perquè Pinot Noir aquí a Catalunya n'hi ha molt poc, hi ha molt poca cosa. I llavors te n'hauries d'anar a França, llavors la cartera se'n ressent. No, és que era pitjor. La cartera se'n ressent. Però jo, Som de comerç de proximitat, nosaltres. un Trapat. Quan vinguis a la botiga dius, Carles, dona'm un Trapat. No en tinc gaires, perquè
És un raïm que pobret, li costa una mica, Un saps? costa sortir, no? No, és un raïm que es va deixar quan la filoxera es va deixar de cultivar. Oh, vale. És un raïm que no dona uns vins que dius, hòstia, quin vinat. No, són vins més suavets, però són interessants, estan bé. Doncs, arribats a aquest punt, sap greu dir-vos que hem d'anar a la pausa. Però està molt bé. Anem a parlar de música. Bé, Anem a parlar de música. tenim una segona part, no ens preocupem. Vale. Bueno, a no ser que vulguis marxar. Jo ho tinc tot fet. Perfecte. Doncs Bé. fem una pausa, són segons per vosaltres, una vida per nosaltres. Res, 5 segons. D'aquí res estem aquí un altre cop amb vosaltres. Vale? Doncs apa, fins ara, nois! Aquesta és la penúltima i cap a casa. Jordi, Xivi, que no teniu casa o què? Que jo haig de tancar caixa i netejar, hòstia. Ja tornem a estar aquí. Estem. Com heu comprovat, ha sigut res, qüestió de segons. 20 segons. Tot bé? La pausa guai? Sí, veritat. Com sempre. Avui això està sent algo així tranquil·let, té com una miqueta de... Ho podem esverar, Bueno, Saps què vull dir? és qüestió de moments, No, perquè a la pausa m'has dit, hòstia, no, tranquil·let, no, sigues irreverent, sigues políticament incorrecte. A mi ja m'agrada, vull dir, a mi em dóna la sensació avui... Em dóna la sensació que Xavi, no em provoquis, És que el fa ràpid. Clar, no, ja ho veig. Home. A mi em donava la sensació que ens estàvem fent un vinet a la platja, saps? Amb la calma, la tranquil·litat... No, m'estava agradant. Ara, que li vols fotre canya? Jo t'he dit carta blanca. Provoca'm. Carta blanca. Tu provoca'm. Carta blanca. Però abans de continuar amb l'entrevista o amb altres temes, Jordi, hem de parlar d'alguna que ens ha passat avui. Què han passat? De debò, Jordi. No me'n recordo. Què ha passat? Algo molt... El tanto! Que va de canto, Què ha passat avui? El tanto. Hem rebut un paquet. Molt misteriós. Pots ensenyar-lo a la càmera, vull dir. No veu la càmera, no es veu. La càmera, en algun dia, bueno, no veu una merda. Posa la penúltima i cap a casa i la direcció del bar en el que estem. Per tant, és segur que ens coneix on anem, on bevem, on mengem. A mi el més sospitós és que no hi ha ni segell ni remitent. L'ha portat aquí. És a dir, ho ha hagut de deixar a la bústia del bar en persona. Correcte. O coneixia algú que ho podia fer per ell. Per tant, és algú de Sabadell. Per tant, O algú que si ens coneixia. vol matar, sap on som. No, és algú de Sabadell. Vull dir, Dubto Fa por, que jo. algú vingui de fora de Sabadell a deixar això, jo tenia por. Jo tenia Terrassa por. no existeix. Però, escoltant, Uf, molta por, no sento ni el tic-tac ni el tic-tac, saps? Jo fa por obrir-ho, Doncs jo t'anava a donar els honors a tu. Bueno, perquè jo... Jo, si voleu, l'obro jo, No, jo faig guanyi, però... Si explota, que jo què sé, deixarem 3 criatures sense pare, no passa res. Seria malament, això, Però va, fa jo. Total. A veure. Tanto, Hòstia puta, obrir sobres no és el teu fort, Però estira d'aquí. No, espera. Mare meva. Quins trossets vas fent? Explota, no explota, hi ha explosius? Sembla que no. Des del que era. Què? Una carta? Sí. Hòstia! Hòstia, menjar aquí. Hi ha menjar? Hòstia, menjar. Hòstia! Hòstia, que bé. Qui llegeix? Avui es queda molt bé. Qui porta la lectura millor de Jo, vosaltres? ja veuràs. Encara sí. Tu digue'm quin personatge vols que tu llegeixis. Ostres, però quins hi han per escollir? Una vella... Estic molt de És gana. una noia que escriu. A veure, què diu? Va. Hola, Fort, que ho escolti el micro. hola, Xivi i Jordi. Ai. Soc l'Ireneu Armengol, Oh. de Vià. Us escric perquè en el programa 4 vau comentar que estaria bé poder menjar M&M's durant la gravació del vostre podcast. I és per això que he decidit fer-vos arribar aquest parell de paquets. Em sap greu no he pogut treure els marrons
Oh! I vam segons, M'agrada molt veure-us, especialment quan feu entrevistes. Us demanaria venir de públic algun dia, però amb els vostres horaris em resultaria impossible. Una immensa abraçada, una mamada i 4 petons. No et feu posa? De debò? No, una mamada m'ho he inventat. Crec que no pot. Però ha molat, no? Sí, ha colat, ha colat. Ha molat, no, una abraçada. Ireneu, perdona, feia una mica de broma perquè s'estaven avorrint, Clar, saps? clar. Perquè la carta era tan políticament correcta. Jo crec, Ireneu, que estàs enamorada d'algú dels dos. Però Ireneu és noia? I què ens importa? És igual, és Has dit igual. enamorada? Bueno, enamorat, enamorada, Enamorada-te. Enamorada, enamorada, tant me fot. Jo crec que aquí hi ha amor, Però està molt bé, perquè t'agraden molt les entrevistes, però has posat 2 paquets de manents. Que n'ha faltat un. Però, mira, em caus molt bé. Mira, jo ja t'estimo. Mira, sóc així de generós, ja t'estimo. Oi, que bé. Guai, tio. Espera. A veure, és una meravella, això. Sí, només s'ha inventat el tros final. Quina meravella. He inventat lo de la mamada per fer, perquè... No, foli, no et Hòstia, que preocupis. em dèieu que no era... Pum, hòstia. Va, ja està, home. Oh, mira, si faltes... Hòstia puta, Està mirant si faltes de debò. Onanisme. De debò, Jordi, que estàs mirant si Hòstia, fan falta Jordi. els nostres seguidors. Oh, s'ha mirat? Què, n'hi ha alguna? No, està molt bé. Ah, mira. Estic molt Però sorprès. fixa't que no és manuscrita, Estic molt sorprès. Home, suposo perquè ho entenguéssim, perquè tu has vist el sobre com està escrit? Jo crec que fa mala lletra. Mira el sobre. A mi és pitjor, molt pitjor. A mi és... Però... està molt bé. Jo estaria molt contenta. Que Va, obre. obres, Obre. Jordi, Obre això i tinc molta gana. Va. fem-ho. Quina meravella, qui t'ha enviat això. Hola, per damunt de la taula, vinga. Hola, Carla. Hola. Quin poc... Els marrons no, No. Saps per què es No hi ha diuen els marrons. marrons? Explica-li, Saps per què hi ha Jordi. marrons? Aquí. Saps per què? Vinga. En el programa 4, quan parlem dels M&M's, Saps què és Van Halen? Com? Eddie Van Halen, el guitarrista. Pues el seu grup tenia una clàusula que es deia la clàusula M&M. Perquè es van fer una clàusula que en plan... Saps el rider que fa cada grup? En plan... aquest ampli, aquest micro, no sé què. Pues en el seu currículum hi havia una clàusula que es deia la clàusula M&M, que era no hi pot haver cap M&M marrón, de color marrón. o sigui, els hi feia ficar un bol de M&M's. Sí. I no n'hi podia haver cap de marró. Per què? I això ho feien perquè si quan anaven al concert i veien que no n'hi havia cap de marrón, volien dir que el senyor que ho havia fet havia parat atenció i havia tret els marrons. I si no havia parat atenció, bueno, no es feia gaire bé. Vol dir que si veien que hi havia els marrons, és que s'ho havien llegit en diagonal Exacte. i ho havien muntat com havien muntat. Però si havien fet cas i havien tret els marrons, vol dir que tot estava fet amb mimo, amb detall, s'ho havien llegit detingudament. I d'aquí va clàusula l'emanem. En plan, si algú vol fer-ho molt diagonal, doncs és... Ho he entès, Saps què vull dir, no? Ja ho he entès, Jo he fet un malament. Ara, si vols, em pots fotre 3 peus de pàgina, Jo no... Jo no I sé. pots explicar 4 vegades més, si vols. Jo ja ho he pillat. Fem-ho L'audiència no ho sé. Jo crec que sí. Però que estem gravant. Joder, un moment. Home, hem obert el sobre en directe. Bueno, fals directe. Oh, que bons que estan, Està molt bon, Aquí hi ha molts Però marrons. era aquesta, en plan, que... I estic menjant un marró, Jo vaig explicar un dia directe a la clàusula Van Halen. Vaig explicar jo un dia. Sí, dia meva. No! Com ho he de veure, això? Carles, com ho he de veure? I com ho veig, això? Vaig escoltar, està buit. Per el tros de birra que li queda. A mi m'han dit que m'estava portant molt bé. I jo he fet cas del fullet tortuga. Perquè està molt bon, si no, és que... Saps que la... Però estan molt bons o són molt bons, fill meu? Estan bons, també. Ja, però la frase correcta era són molt bons. No ho sé, bons. Perquè estan molt bons vol dir que no estan caducats. Cert. Hòstia. Però jo estan guapos, que... Aquí hi ha nivell. Hi ha nivell,
Vaig treure un 9,10, A on? el nivell C de català. Jo vaig treure un 12. Em vaig treure 7 punts. Com tu vas arribar amb 12? Que la CL em vaig treure 7 punts. CL, però no en el nivell... O sigui, només un examen de català. Examen de català. Que el màxim és 10. Has fet un doctorat, jo. Sí? Ara se l'està traient aquí, Però tu tens un doctorat, però dius... Estan bons. Filologia llatina. Saps què vull dir? Sí. Doncs ja està. Jordi, A tanto quadre canto. No em pillaràs per aquí, Està molt. jo és que soc molt fan d'una noia que fa... Jo també. Jo una de No, Sant Joan de les Abadeses. Que és curiós, perquè tothom diu abadeses i són abadesses. Critiquem això, critiquem. Critiquem, És amb dues esses, Ahà. però ni els d'allà ho diuen amb dues esses. Què us passa? Som tonto. Som molt És tonto. a dir, és Sant Joan de les Abadesses. Sí, sí. Però saps què passa? Són tan catalans M'has dit que que Busons... com que la doble S sona S espanyola, abadesses, ho volen fer tan català que diuen abadeses, perquè els espanyols no sàpiguen dir. M'has dit que Busoms, sembla que un nom ho diem Ah, malament. tu ets Jo soc Busoms i ho diem malament. Busoms. Amb dues etxes. Llavors Ho diem bussoms, malament. Ho diuen bussoms. busoms. Però és Diem bussoms. Jo, per exemple, Argelaguet, els espanyols no ho saben dir. Bueno, és que... I els col·lapsen. catalans tampoc, No, no, es Peten. col·lapsen. Es Peten. peten. Hi ha S'ho catalans que llegeixen, tampoc. I la meva filla es diu Txell. Meritxell. No, Txell. es diu Txell. Està apuntada com a Txell. Meravellós. Perquè és adoptada de la Xina i la vam anar a apuntar al consulat espanyol de la Xina. I el puto funcionari que li expliques. Que molt Si tonto. l'hagués apuntat aquí, igual haguessin dit, ai, això de Txell és Meritxell. Però allà, a ell li sonava xino. Hòstia. I la meva filla es diu Txell. Apuntada, evidentment, com s'ha d'apuntar. TX. T-X-E-L-L. Un espanyol. Oh, Veu, bé. T-X-E-L-L, Argelaguet. Hòstia. Fa així, fa així. Premio, Ja gordo. explota el cap, Li peta el gordo. Puf! Txell! Mira, jo què sé. És que una doble L. La TX. No, És tot, Vull dir, tot, és tot, que tot de de debò. cop. no, explota. Anava amb mala hòstia, Sí, a casa som així, som radicals. M'agrada. Anem Com a agarrar la plana. Com ha de ser. M'agrada. Hòstia, tu. Puta Espanya. Sí. Puta Espanya, això ho dic sempre jo. Jo també. No em deixes dir-ho mai, però puta Espanya. A veure si més seguidors ens envien coses d'aquestes, perquè està molt bo. A veure, que ha enviat això. Moltes gràcies, perquè és una meravella. Jo, l'Ireneu, Hòstia, Des d'aquí, un monument, Però no s'ha la nit. I a més, meravella. aquest home sempre té gana, per tant... Sempre. Ja ho sap. Vaita. Que li dic una cançó a l'Irina. A l'Ireneu. Ireneu, et trobem a faltar. Exacte. Oh, Toca. No, ja està. home. Està bé. Què més voleu saber? Home, doncs mira, sí, volia saber una cosa. Bons, Abans quan t'he dit que em consta que Vosaltres. que dedicaves a dues coses com a mínim, Sí? quasi una mica més i t'm'ofens i dius, home, només dues no, més. No. Quines més vols parlar? Digue'ns, explica'ns. Cuina, teatre, sexe, homeopatia, política. Et dediques a l'homeopatia? No, Ah, em dedico a desemmascarar els putos farsants Vale. vale. que haurien d'estar tots a la presó Sí. Estem d'acord. per mentides. Sí. Que... Cuina? Ets cuiner? No soc cuiner, però he cuinat per bastanta gent, perquè vaig estar... No, tampoc és cap cosa, vaig estar en un grup d'esplai i he anat 3 campaments a cuinar. Però és que m'agrada molt la cuina, a casa tinc com 60 o 70 llibres de cuina. Hòstia, que bé. Tinc un amic que tu coneixes que ara ha muntat una secció de llibres de cuina en el seu quiosc. Pues, guai. Passa't per el Cau Arran, que és el quiosc del Monstro Errante, Mori. i ara ha muntat una secció de llibres de cuina. Fixa't que no hi ha cap persona que li agradi els vins que no li agradi la cuina. Té un llibre de vins, també. És que va junt, no hi ha... A mi m'agraden molt els vins, però la cuina... No. Al final és
menjar i beure, no? El plaer de combinar-ho. Sí, el primer problema és que a mi m'agrada molt menjar, m'agrada molt beure i no m'agrada cuinar. Doncs, si fossis Burgès, és tia, burgès. no m'interessaria gens. Ja, no ho sé. És que potser... A veure, vius a un poble o tens una miqueta de sang burgesa, Que me cocinen. Ja ho sé. Hòstia, però a mi m'encanta. Saps com què la passa? senyora cuina, Mira, en meravellós. català hi ha una dita molt bona. Si vols estar ben servit, fes-te tu mateix al llit. Ja. I no hi ha truita a la francesa més bona que la que et puguis fer tu. Ja. Però jo no sé cuinar gens. Eh? Jo no sé cuinar gens. Quan ve la senyora molt bé, però quan estic jo sol a casa... Com ve la senyora molt bé. Clar, perquè cuina ella, no? Sí. Ah, que maco. Però Jo no sé cuinar gens. no diu molt a favor teu. No, ja ho sé. Però Jo bueno, sé fer tu pasta, en plan, i ja està. Just, No, lo pasta, just que- bueno, pasta, de la I manera arròs que ho dius, blanc i- de la manera que ho dius, una puta merda de pasta. Bueno, Sí, no sí, passa sí, res. Sí, sí, és que la A veritat. mi m'encanta la cuina És que no sé cuinar. i Costa molt. jo crec que cuino bé. Jo no. M'agradaria molt cuinar bé, però no puc. És una qüestió d'interès. Ja està. Tens interès en altres coses. Són moltes hores, Ell abans de cuinar es fica a llegir. Sí, clar. Jo abans de cuinar també llegeixo. Llegeixo un llibre al dia, i és el problema. Ara és un temps. Abans ho feia. No, però llegir està bé. Però Està bé. cuinar també està bé i follar també està bé. Home, això sempre. Saps? Tu també folles un cop al dia? Ara no, perquè la senyora està a Lituània, jo estic aquí. Llavors és més complicat. És més complicat. Però no cal anar a Lituània per follar, no? O ha de venir Jo ell, soy fidel. o ha de venir ella de Lituània. Ara m'interessa ser fidel. Ah, vale, ok. Està en la fase aquesta. Va estar en la fase aquesta. Clar, és que... Ja li passarà. Ja em passarà... O no? O no, no ho sé. No Vaja, passa també. res, no passa res. Tot pot ser que ell es quedi aquí ja, i ja està. Epa. Parem. No hauràs d'esperar tant. Què anava a dir? Hi ha una cosa que normalment faig amb els convidats, que és que analitzem una miqueta, ens expliquen si tenen algun projecte i tal. Com vas de projectes? Què et vols vendre? Si haguessis de vendre'ns algun projecte ara, què ens vendries? Projecte? Sí, si tinguessis algun, Si no en tens que no passa res. Vull dir, aquí vam tenir un cop una que va dir que no tinc projecte, no faig res, no, Sí, fem més d'un, més se la d'un. suda tot. No. No, ara projecte això, dius, hosti, un projecte que tinc muntat. No, però jo penso el dia a dia i ser feliç. Bé, està bé. Ben fet. I jo crec que ja n'hi ha prou. I ja costa. Ja costa prou. No penso ja... No tinc ara... Ja tinc muntat... Tinc un parell de grups que em funcionen, tinc muntat lo del Lluís Llach, vaig a la botigueta, m'ho passo bé, toco la guitarra tot el dia perquè la majoria de temps no tinc clients. Sí, a la botiga entra un client i marxa, però entre client i client tinc temps per tocar la guitarra. Igual és de puta mare, tio. Bueno, no sé, no? Vull dir, estàs treballant i a la vegada pots fer el que et doni la gana. No, és que clar, qui és el treballador que pot anar a la feina, emportar-se la guitarra i estar tocant a la feina? És que és un Meravellós. puto xollo. Meravellós. És que és meravellós. De fet, jo he muntat lo de l'espectacle de Lluís Llach a la botiga. Sí, en els temps lliures, perquè, hòstia, al matí no t'entra gaire gent, No. desenganyem-se. No, clar. I llavors entra, doncs igual, jo què sé, igual tinc 10 minuts, igual tinc un quart d'hora, però és que igual jo obro a les 10 o quarts d'11, igual fins a les 12 no m'entra ningú. I vale, ja he tret la pols. Que no sé qui collons va inventar la pols, per favor. Uf, la pols, per l'amor de Déu. Però qui va ser l'imbècil? Treballo en un monestir, per l'amor de Déu, la pols. La pols... Sabeu el que és la Mare de pols, Déu. no? Puta pols. Una merda. És molta merda. És molta merda, eh? Hi ha escates de pell, hi ha nàquers... No. Si estiguéssim en un lloc on no hi hagués cap ésser viu, Sí? no hi hauria tanta pols. Bueno, però igual hi hauria sorra, hi hauria... Saps el que vull dir? És a dir, si hi ha pols a la botiga, és Sí. perquè hi entra gent. O perquè hi estàs. Perquè els hackers
no anirien si no hi hagués la pell morta aquesta de... Ja ho sé, tio, però és una merda, tio, perquè treus la pols i torna a aparèixer, tio. És que... Qui se la va inventar? El puto creador era un psicòpata. Sí, Claro, segurament. és algo que no va tenir en compte. Segurament. Danys col·laterals. I, bueno, doncs a la botiga trec la pols i quan no trec la pols toco la guitarra. Jo crec que toco més la guitarra que trec la pols. Bueno, Bona feina. és que és més entretingut. Però jo també t'ho dic, jo fot molts anys que toco la guitarra, però quan vaig obrir la botiga, per mi va ser com un... a nivell de música, com una tornada quan era jove, Sí. perquè tenia molt temps. I hòstia, clar, al final, tocar un instrument has de practicar. No és ciència infusa, o dir, aquell és un crac i ja toca. No, clar. No. Toques cada dia, tio. Toques cada dia, escales, Està bé. arpegis i tal. I m'ha anat molt bé, perquè estic tocant com mai. I em mola que jo, des de la primera elèctrica la vaig tenir als 14 anys, jo ara estic tocant com mai. Hòstia, tu. I els meus 56 anys, per mi, estar tocant com mai, per mi és un orgull. Perquè lo habitual fora que dius, hòstia, quan tenia 30 anys que tocava no sé què, tocava la puta, i fotia... Saps? I llavors vas enrere perquè deixes de tocar, perquè no tens tantes hores. En el meu cas, no. En el meu cas estic tocant com mai als meus 56 anys. Que la feina puguis tocar és increïble. Bueno, és que genial. és, com t'ho diria, Per mi és genial. és aconseguir conciliar la feina, el hobby... Tot. És que és Tot allò. increïble. Sí. Vins, Clar, és que ho tens tot. És que és increïble, quina enveja. clients i clientes simpàtiques, Quina bueno, i enveja. antipàtics, Bueno, sempre. Bueno, l'últim va ser molt bo, que Sempre. em va dir... M'entra un tio. Hola, buenos días. I jo normalment parlo en català, Sí. però jo entenc que els habitants de Catalunya Són catalans. entenen el català. Sempre. Hi ha una plataforma Tots els tenen. que recolza el mantinc el català. Hashtag mantinc el català. Doncs això és el que Entenen fa. tots. I m'entra un paio i em diu, ¿los vinos los tienes organizados por zonas? I dic, sí, els tinc per zones, sí. Ribera del Duero, Rioja, pim-pam, els vins catalans, aquí, pam. I li vaig vendre un parell d'ampolles i tot bé, ell en espanyol, jo en català, em paga i abans de marxar em diu, oye, ¿tú siempre hablas en catalán? I el tio va començar a dir que li sonava molt estrany perquè portava 8 anys a Catalunya, 8 anys. 8 anys, i era la primera vegada que algú no li canviava l'espanyol. Això és el que reclama aquesta plataforma. La primera vegada en Terrible. 8 anys, un tio vivint a Barcelona, que algú no cedia Ben fet. i continuava en català. Regles. Lo qual jo em vaig sentir com un paladí, com un almogàver, Oh. lluitant per la llengua. I el Home, tio allà que sí. justificant-me. Com ha de ser? I el tio i dic, però t'has sentit ofès, t'has sentit... Bueno, me he sentido un poco incómodo porque, claro, yo igual no entiendo. I dic, però si no has Mejores entès. comunistas de redes. Hi ha prejudicis previs, però em vaig quedar de pastamoniato. Perquè és un conflicte que tu tens amb un client. Ja havia pagat, però bueno, no ha tornat i dubto que torni. No tornarà, O sí? No tornarà. No crec que torni. No tornarà. Per què no? Potser en el seu cap en aquell dia li va impactar, però va dir, collons, vaig a aquest lloc perquè, No. saps? No tornarà. Han sigut clars amb mi, han sigut... Estava molt... I salta i em diu, és que mi madre és catalana. Pues molt bé. I a mi saps què em va sonar? Com aquell aquell puto racista que diu, jo tengo un amigo negro. Sempre... Sí, Jo soy que de sona Vox. una miqueta així, sí. I és el negre. Saps? Jo tengo un amigo negro, però ets un racista de merda. Nois, hem de mantenir el català sempre, no defallir Doncs i no canviar. des d'aquí Mira. faig una proclama, el hashtag, vale? Mantinc el català, de debò. Hi ha tot un moviment, per les xarxes. Sí, clar. Mantinc el català. Mira, saps què? Mira, a la botiga t'explico, Evidentment jo estic en una botiga.
jo no he de cabrejar els clients, i jo m'he de posar al seu servei. Sí. Però la majoria d'ocasions em diuen hola, buenas tardes. I jo, bona tarda. Quiero un vino. I jo dic, blanc, negre, rosat. I em diuen, tinto. I jo, la següent pregunta, d'alguna zona en concret? Vols alguna cosa en concret? No. A la quarta pregunta canvien en català. És a dir, si tu m'entens, l'altre se sent incòmode, se sent amb inferioritat, se sent dir, hòstia, jo no sé català, i canvien. El que passa és que els catalans, el 90 i pico %, no tinc dades, però la majoria de gent, a la hola, buenas tardes, i sobretot si estàs en una botiga, hola, buenas tardes, no perdré una venda. Nois, Mira, ens hem de fotre ferms i jo igual he perdut ventes jo també. per no entendre'm espanyol, fuck you. Mira, en el Doncs monestir... faré una altra crida. Truco al monestir, espera. Al monestir tenim les guies que donem quan regulem. Això s'ha pagat, No, aquí. Pensa que no estarà ni gravant ja, Sí, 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 sí. no preocupis. Sí que És que em al monestir per monestir, per les cultures, donem una guia, els numerets i tal. Teníem 5 guies en francès més com a l'estiu, 5 guies en anglès, 5 guies en espanyol. I bueno, en català regalem. Què va passar? Va acabar l'estiu, tenim 5... I si com els deia, pot tornar, sisplau, quan acaba la visita, no sé què. Va acabar l'estiu, teníem 5 en català, bueno, 5 en anglès, 5 en francès, I cap a l'espanyol. cap en espanyol. I mira que els deia, quan marxeu me'l podeu tornar, sisplau? Cap espanyol me'l va tornar. En cap d'una setmana no tenia cap espanyol. Però és perquè no et van entendre o...? O es perquè yo parlo tan malament español que no m'entenen. Por favor, ¿me la pueden devolver al salir, por favor? O, Perquè a més els dius en castellà. home, perquè m'entenguin, si no m'entenen. Si O és que- català, o- me la podeu tornar, o- sisplau, no m'entendran. O que són uns manguis. O són uns... Espanya en roba. No vull dir res, però... Ja, però... Ok. Jo t'entenc, Però Estudi, en aquest estudi, N és igual a 20, de qual 20 hem fet 4 grups de 5. Estadísticament no té valor. Això no ho pots publicar No, cap no sé, cap que per què revista. els gavatxos francesos els tornen tots i els espanyols no me'l tornen mai? Per què? Quin anirem allà? Perquè són uns cutres, tio. I els francesos, els la podeu tornar, sisplau? Ah, tio. I els francesos tots, sí, És que està superindignat, l'altre dia m'explicava el mateix. Clar, és que tinc molt fat amb això. A mi a la botiga em diuen, Perquè cada estiu es passa el mateix, cada estiu es passa el em diuen, vull, per exemple, jo tinc bastants guiris, perquè van de camí cap al Parc Güell, Sí, clar. i no tinc molts, però tinc bastants. I em diuen, vull un vi espanyol. Això m'ho diuen en francès, en italià, en anglès, perquè jo parlo molts idiomes, inclús holandès. No parlo. I em diuen, i em pregunten, i em diuen, vull un vi espanyol. I jo els dic, espanyol o català? I entenen la pregunta? Vull dir, no els hi sorprèn? A Holanda sí, Holanda saben que és Catalunya. No, ho saben tots. Ho saben, des de Ho Cruz ho saben saben tots. absolutament tots. I els gavatxos també ho saben tots, Tots, Sí, tots. sí que ho saben. I a vegades, i em diuen, no sé què, Espanya, i dic, No. ah, hòstia. El que passa que ser català és cansat. Ser català És bastant És una lluita significat. constant. És cansadet, És una guerra tocar que els estem- collons, i és incòmode, sí, però... Però si tots ens hi poséssim a la una? No, però és molt satisfactori. Jo fa una pila d'anys, jo tenia... Bueno, ara ja parlo com un lloc, però igual parlo de 20... Hòstia, això devia ser l'any 96, on vaig anar a Irlanda a estudiar. I hi havia un profe d'anglès a Irlanda, Però ja i... està molt per la labor, també. Sí, bueno, vaig anar a estudiar anglès a la Universitat de Limerick i hi havia gent de tot Europa, bàsicament. I un parell de xinesos. I em vaig trobar allà, pras, un espanyol de Madrid. I el primer que em va dir, hombre, compatriota! No. I jo li vaig dir, Perdona, no. i dic, mira, Et sap greu, clar, jo li vaig dir en espanyol perquè evidentment no tenia en català, li vaig dir, mira, no te sabe mal, yo he venido a aprender inglés, si nos juntamos, vamos a acabar hablando español, y si no te sabe mal, pues... I llavors, el professor, que era molt crac,
quan ens preguntava, per exemple, deia, hòstia, a Holanda com festegeu Nadal? I a la Xina com festegeu? I llavors deia, i a Espanya, i deia el de Madrid, Espanya, i a Catalunya com ho feu? Feia un... I estic parlant de l'any 96. Parlant d'Irlanda. Sí, És que l'irlandès allò ho tenia clar, però l'espanyol no, era No, curiós. no. Però era curiós perquè, clar, quan ens preguntaven com celebrem Nadal, ell explicava unes coses que jo no explicava unes altres. Perquè si hagués dit, no, jo explico les mateixes. Clar, no. Clar. Per exemple, nosaltres la Nochebuena no la tenim. Correcte. Que va. I el cagatió... I el besugo tampoc. Exacte, nosaltres... A Madrid sí que és molt típic Nosaltres a que casa, fan ara. nosaltres posem el tió a casa, li fem cagar el tió, tenim coses molt diferents, vull dir, jo me'n recordo que jo vaig tenir una ex que celebrava la Nochebuena i no l'havia celebrat en ma vida. Jo tampoc. Jo no sé què és això, ara. És el sopar de la nit o sigui, la nit de Nadal, Sí, la nit de Nadal. 24 a la nit, La el nit sopar. de Nadal, aquí sí que la celebràvem. Sí, bueno, missa del gall, Anàvem a Missa del Gall i sortint de Missa del Gall El tió. es anava a fer el tió o es anava a fer un ressupó. exacte, Però la cena de Nochebuena i no. Nochebuena i l'endemà no fem res perquè érem tots ressacosos, no? Nosaltres el dinar de Nadal. Correcte. Bueno, som diferents, nois. I llavors- Nois, som diferents. I llavors Sant Esteve, Correcte. que ells no el tenen. No, però a tota Europa sí. Sí. Això està bé. Qui està més a prop d'Europa, doncs? No vull dir res. Ui, Puta Espanya. jo dic sempre puta Espanya. Ens acabaran odiant, però bueno, total, Això no sempre, és el però- nostre públic objectiu. No. No ens acabaran però- odiant. Puta no, Espanya. Ja ens odien, Correcte. ja ens odien. Mori Borbó. Què més falta? Mort de No, Borbona. Hòstia, fes-me una pregunta interessant, perquè fins ara... Com que una pregunta interessant? Dóna una resposta interessant, a veure. Ah, No, tenen unes coses interessants. Carles, jo et faig... Totes han sigut bastant Per interessants. què? està bé. Perquè les preguntes estan perquè tu et No piquis critiquem. i expliquis alguna cosa. Era una broma. Pensa que aquí no hi ha ninguna pregunta? Ninguna. Cap? Ui, Xavi, estic ninguna, eh? Oi. Sí, clar, després de totes les No, que jo has dit... passo al seu bando, Després, ninguna. després de totes les que has dit durant el programa, ara... Ninguna, eh? Ninguna, eh? Aquesta és Bueno, de traca, ninguna. Aquesta és de traca. Però estaven bons, oi? Boníssims. Eren bons. No en tenen No, res. ells és el de estan bons. Sí. I ara... Bueno, si vosaltres dos Ah, guanyeu el Pulitzer. Sí. no, vull dir... Sí. Coi, a aquestes hores també es pot perdonar qualsevol cosa. Com n'hem dit en més d'un programa, és una Estem miqueta el entre- català de carrer. Vull dir, és aquell que s'acaba barrejant. No sé si... Jo només estic a punt de febrer d'enginyer. Sí, això ho vas dir, Exacte, això ho vas dir. A veure, una de les coses que fem a vegades, Estic preocupat Carles, amb això. una de les coses que fem a vegades, passa que potser en el teu cas, que no ens has explicat gaires coses dels teus projectes, és que comprovem la compte d'Instagram. Anem al compte d'Instagram de l'entrevistat i mirem, a veure quants seguidors té. Pocs. A veure si aconseguim que tingui més seguidors a través del programa. Sempre baixa. No, Perquè es veuen nosaltres i diuen fora. Això no és veritat. Deixem. Això no és veritat. No és veritat. I és fet. No sóc massa assidu de l'Instagram. No el fa servir gaire? Jo sóc més de Facebook perquè sóc un boomer. Sí. Sóc un boomer de merda. Però Instagram el tinc i penjo coses, penjo fotos així... Bueno, ja què collons que t'he d'explicar, si ja l'heu remenat. Penjo... Home. Sí, la meva vessant hi ha dues. Bueno, jo crec que hi ha 3 tipus de fotos a Instagram. Jo no tinc un Instagram dedicat a alguna cosa concreta per fer-me famós, però penjo plats Vale. que jo cuino, per dir, foteu-se, mira això que m'estic fotent, coses que a mi em fan gràcia de moments vitals i fotos maques. Fotos artístiques que dic, hòstia, aquí veig la foto. Llavors què, anem a intentar que tinguis més seguidors? Vinga, Vull dir, jo què sé. fot-li. Bueno, per començar hauríem de dir quin és el teu Instagram. Carles Argelaguet. Tal qual. És simple Sí, jo no i m'amago. efectiu. És que em fa molta ràbia, tio, la gent que s'amaga a les xarxes, tio, que es diuen Hot 24, tio. Dóna la cara. Vols dir que aquest està a 24. Instagram o està en un altre lloc?
Carles Argelaguet, tal qual. Doncs mira, ara mateix tens 377 seguidors. Són molts o pocs? Pocs. Depèn, Depèn de què ocuparis. clar. Home, si volgués viure d'això són molts. No, pocs. sí, pocs. serien pocs. Però tampoc vull viure d'això. No val la És pena. que no vull viure. Nosaltres a final de temporada el que farem és que a tots els A vegades entrevistats tampoc, a tots els entrevistats farem la comparativa a veure si hem pujat o hem baixat després de passar pel programa. Tots han baixat, tots. També t'haig de dir que queden 4 programes per acabar la temporada, és a dir, que poc marge et deixem. No és, comparat amb els dels primers, clar... Però No amb vol dir que els- puc baixar. Bueno, però no. Mira, només que un 1% dels 3 milions de seguidors del vostre programa Hòstia! Bueno, que optimista. 3 milions, diu. Diu. ja és una barbaritat. Ens miren 5 persones. Exacte. Una de les quals som agraïts. Sí? No m'ho esperava pas. Com es deia? Ireneu. Ireneu, Ireneu d'Avià. Avià, això està al costat de Berga, no? Avià, de Berga. diré que celebrem algun dia. Avià està al costat de Berga, no? Berga. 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 Sí, cap allà dalt. Berga és una polla. no. Berga. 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 La verga és una Però polla. en castellà Berga sí que és una polla. Escolta'm, parlem català o parlem espanyol? Però jo sempre he dit Berga. Perquè ho has dit malament, perquè ets una mica pixapí, Però no, fill està, meu. però està en el Berguedà. Es diu Berga, No ve d'això, però... no clar. Berga, No ve Berga. Hòstia puta, tio. Home, és que clar, si no porta... Que els meus avantpassats Ni també. porta accent ni polla, és igual, es diu Berga. Berguedà. M'ha explotat el cap, No ve d'això, Berguedà. No passa res. Però es diu Berga, no Berga. Berga és una polla, en plan B baixa. Sí. Jo argentí, de fet. Fonèticament seria una polla. Hòstia, això li passava l'altre dia també en un altre poble. Mata de Pere, Mata de pera. Mata de Pere. Mata de pera. No, ho Mata dius de malament, és Mata de Pere. Però jo sempre he dit Mata de Pere, Mata de Tu pera. sí, però ell ho diu malament. Mata Perquè de fica... pera. No, No, Mata de Pere, Saps Pere, no Pere, Pere. Bueno, espera. no. Que no! Com Pere, el nom. Hòstia puta, és que us Pere, costa. meu avi Pere. Que no! Pere! Mata de pera. No, Mata de Pere. Per què Mata de pera? Perquè es diu així, Però tio. sempre ho he dit així, No jo, hi he anat mai. Però Mata de Pere. Però no hi vagis. No Està anirà ple de Però picos. és que ell fica l'accent Sí, de Puig, TV3. Fixa't. Mata de pera. Ho Ara. has dit bé. Molt bé. Veus? Aprèn ràpid. Pues passava amb un altre poble, també. No me'n recordo quin era. Tàrrega. Es diu Oh, m'agrada Tàrrega. molt, Festival de Teatre. Com li està diuen, si guapo. no? Es diu Targa. Ah, Targa. Targa. Correcte. Tarra. És una ruta, això, Ai, la llengua té aquestes cosetes. Però a veure, un momentet. En Tàrrega per què? O sigui, en Tàrrega... Tàrrega. Espera, per què? La gent de Tàrrega en diu Targa. Per què? Mira, jo què sé. Bueno, però això pot passar com amb la paraula berenar, que es diu berenar. Correcte. Tota la vida berenar. El pro, Taronja en diem taronja. el pro, que és I el pro. fuck you en diem fuck you. Ningú, Si no algú s'hauria ha de dir dit però, taronja és s'hauria de dir pro. perturbador. Però, clar. Però, Una cosa és com s'escriu, l'altra com es diu... Com, el nom de Teresa és Teresa, però es diu Teresa. Oh, si algú diu Teresa em preocuparia. No Si sé. diuen Teresa, doncs Taronja. a TV3 ho feien. Les tres bessones. La Teresa... Home, això és Per perturbador, què? Perquè esteu ficant accent de TV3, que és fals, que no existeix. anem a acabar a pedregar. És Sant Antoni, no Sant Antoni. Sant Antoni. Sant Antoni. I Anna. Ja, però Sant Antoni, la T fa Sant la Sant Antoni, Això és no un- Sant Antoni. Ja. Hi ha una T Ja, per allà al si mig que ho s'ha de tens posar. molt clar, I la gent que diu Anna i és Anna. Bueno, No sí, diràs. ell segueix amb Anna. Jo m'he quedat molt pillat amb l'Anna. depèn, és guapa? Depèn del dia. Vale. Perquè hi ha gent que diu Anna i gent que diu Anna. I Annus és amb una N o amb un... No, Anno sempre són dues. Anno sempre són dues. Doncs ja està. Això ho he de dir. Home, depèn de com encaris. En català porta alguna. Depèn del dia. També. També. Tot depèn del dia. Depèn del dia i Depèn de la carameta sang. que t'hi posis. Sí. Doncs ja que depèn del dia, crec que el dia comença a posar-se nublat. Ja ho estava, Ennuvolat. Estava Nedideris letus. M'ha mirat amb una cara de què collons has dit aquest ara. S'està ficant... I començo a veure unes boires aquí.
Per tant, Jordi, arriba la teva secció preferida. Quin és? És tard i vol ploure. Efectivament, És llença el tard i vol missatge. ploure. És tard i va por, què vol dir això? Vol dir És que aquesta estem secció en els per últims... tancar el programa. Vol dir que estem en els últims minuts del programa. Vinga. I ens Bé, quedem bona a punt. nit. Tanquem No, i home, estarà no. a fora. Abans d'acabar ens agradaria demanar-te un favor. Veu, Una veu. song. Ja que entre les múltiples Facetes que tens hi ha la de músic, Sí, ens agradaria escoltar una peça. Una cançoneta. vale, Per ser... Short per intens. ja. Molt fàcil. Casualment, tinc la guitarra aquí. Quina casualitat. No estava preparat, això. Semblem d'Hormiguero. I l'ampli enxufat i tot ja. Increïble. Hauríem d'explicar-ho ja que no. Ja s'ha dit. Més fort, en plan. El que sí... El que sí que farem és que... Està. Anava a dir, el que sí que farem és que mentre toques m'acomiado i et deixem tocant. Ah, vale. Com així, ignorant-me. No, ignorant-te no, Està molt bé, està molt sinó deixant al públic deleitar una de les teves cançons. bé. Vale, em sembla molt bé. Va, fem-ho. Sí? Sí. Fem-ho, fem-ho. Doncs companys i companyes, oients i espectadors, merci per haver vingut avui a veure el nostre programa. Us deixem aquí amb una cançoneta que ens tocarà el Carles i nosaltres ens acomiadem i ens veiem la setmana que ve. Jordi? Fins la setmana que ve. Senyors, us deixem amb un tema amb el Carles. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val. És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré